Bona tarda de nou. Iniciaríem aquesta sessió ordinària. Serà una mica, ja adverteixo, no? Que ja saben els portaveus dels diferents grups municipals, però pel públic que ens segueixi tant aquí a la sala com per la transmissió. Avui serà una sessió una mica peculiar. D'acord amb la reunió que vam efectuar ahir de la Junta de Portaveus, avui el que efectuaríem primer de tot seria portar un punt d'urgència que porta per títol trasllat del dia del ple ordinari del mes d'octubre de 2019 i declaració d'aquesta sessió com a extraordinària. Si els sembla, primer, abans de donar lectura a la proposta, hauríem de votar la urgència del punt. Els sembla bé? Doncs, sense més preàmbul, sí, senyor Sunyer. Jo voldria intervenir, no sé si fer-ho ara o fer-ho quan votem el punt, només que res per si tindré oportunitat. Si els sembla, fem abans de votar Sí, abans de votar la proposta farem una roda d'intervencions, evidentment. Doncs sí, senyor Vilés. Sí, jo demanaria que abans de votar la urgència si s'expliqués, encara que sigui sumerament, el motiu de la urgència. D'acord. Senyor, si voleu ho explico. De fet, ens avancem una mica a la proposta. El motiu de l'urgència era degut, com està motivada en aquesta proposta amb l'acord que avui s'ha transmès des d'aquí a l'Ajuntament, tots aquests canvis venen donats pel moment d'excepcionalitat política que vivim, especialment aquesta setmana, i per tant ahir majoritàriament es va considerar la necessitat de posposar aquest ple ordinari en una altra sessió, i com que els plens ordinaris estan establerts per ple, abans calia prendre l'acord aquest acord, perquè si no anàvem a una situació de ple ordinari fins al mes de novembre, no? I per tant poder efectuar efectivament aquest ple ordinari dins el mes d'octubre, i per tant quedés el mes d'octubre amb un ple ordinari, que és el que és necessari. Bàsicament, així de manera molt sintètica, aquesta seria la motivació per tal de poder traslladar aquest ple ordinari a un altre dia d'aquest mes d'octubre. I al mateix temps, com s'ha argumentat avui que se'ls ha tramès, hi ha un punt que hem explicat la motivació, al qual és necessari que avui prenguem l'acord. Ho prendríem com a sessió extraordinària, per tal que l'ordinària evidentment la faríem el dia 30. No sé si cal alguna explicació més o votem l'urgència i després obrim un torn, si els sembla, i se'ls sembla bé. Doncs votaríem la urgència d'aquest punt. Vots a favor de l'urgència serien 16. Ho dic bé? Vots en contra serien 5. Per tant, quedaria aprovada l'urgència. I ara, si els sembla, abans de passar al torn d'intervencions per part dels diferents grups municipals, llegiria la proposta d'acord que portaríem avui en situació d'urgència. Senyor Vilés, té la paraula. Sí, perdoni, És que, clar, jo hagués intervingut per al tema de l'urgència. Pensava que intervindríem després, llavors per un tema de l'urgència, perquè he votat en contra de l'urgència. Prefereixo manifestar-la en aquests moments. També hi ha un parell de dubtes jurídics sobre la fórmula que s'està empleant per portar a terme allò que es va parlar a la Junta de Govern, a la Junta de Portaveus d'ahir, que no és ben bé el que es va parlar ahir, perquè ahir alguns grups municipals, no sé si avui diran el mateix o no, però van dir que eren partidaris de o suspenien tot o no suspenien res, perquè si s'havia de tractar algun punt de l'ordre del dia que ja els tractessin tots. Això és el que jo vaig sentir en aquesta Junta de Portaveus, però això cada grup ja dirà si va ser així o no va ser. Sí que jo vull un parell de qüestions jurídiques, és a dir, el ple ordinari ha començat. Entenc que el ple ordinari ha començat. I un cop començat, si el que s'hauria de fer, en qualsevol cas, és per part de l'alcalde, que és qui pot dirigir els debats o retirar els punts de l'ordre del dia, retirar-los tots i donar el ple per finalitzat. I incloure aquest punt per dir que dintre d'aquest mes també hi haurà un altre ple ordinari el dia
el dia 30, però és que entenc que si aquest ple ordinari ja ha començat com a ordinari dintre dels que es va aprovar en el seu dia, ara no es pot dir que aquesta sessió és com si no hagués iniciat mai. I després, en qualsevol cas, el ple ordinari hauria de finalitzar i un cop finalitzat convocar un ple extraordinari i urgent si així ho considera dient l'alcalde, però això de transformar un ple ordinari en un ple extraordinari, doncs nosaltres hem consultat els serveis jurídics, rebuscat a totes les lleis possibles la possibilitat de fer-la aquest sistema o aquesta solució trobada per part de qui sigui i no la considerem adient. I per tant, primer que hi ha un tema de forma que ja denunciem i després un tema polític que no entenem com per aquest suposat moment excepcional que vivim, que tampoc sabem quan durarà perquè ja porta uns quants anys aquest moment excepcional, encara sembla que falten també molts anys, ara es digui o es consideri adient que un ple ordinari, amb tot allò que significa, doncs hagi de suspendre, posposar o la fórmula jurídica que vulguin per aquest mateix moment diguéssim que estan visquent alguns i que segurament doncs, els deu afectar de forma diversa. I dic diversa perquè avui no es pot celebrar un ple ordinari que ja estava convocat i que ja des que es va convocar aquesta legislatura, des que va iniciar, tothom sabia que avui tindríem ple ordinari, però no suposa cap impediment per si no fer un ple extraordinari fa 2 dies. No entenc aquest moment excepcional, a mi dona una sensació que està servint per fer un abús de les institucions, en aquest cas de l'Ajuntament del Masnou, d'una institució que hauria de quedar al marge, sempre ho hem denunciat, però que aquí ja s'estan transgredint doncs, els drets fonamentals que tenen els regidors de l'oposició, la resta que no els vulgui exercir és una altra història, però nosaltres sí que els volem exercir, s'estan impedint doncs, debatre una moció o una declaració institucional que teníem prevista per debatre avui, que entenem que és d'interès que es debati avui, cosa que no es podrà fer per un abús per part del director d'aquest consistori, que en aquest cas és l'alcalde. S'estarà produint un abús també perquè no podrem fer controls i òrgans de govern de preguntes que podrien tenir certa transcendència en el moment que estem visquent al Masnou, el dia d'avui, que ens interessaria tenir respostes d'això, i la fórmula prevista d'ara incorporar un ordre del dia per canviar no creiem que sigui urgent i per tant hi votarem en contra. D'acord, moltes gràcies. Només precisar-li 2 qüestions. No? El fet de, tal com vam comentar ahir a la Junta de Portaveus, vam dir que comunicaríem al llarg del matí si hi havia algun tema que per qüestió de calendari tenia una urgència i així, i és el que s'ha fet. No? I respecte, no sé si el secretari voldrà afegir alguna qüestió amb el plantejament del ple, però respecte a la garantia dels drets, a més es garanteix els drets perquè el ple ordinari s'ha celebrat dins aquest mes, del mes d'octubre, i per tant hi haurà sessió de control, hi haurà les mocions que s'han presentat, per tant dins d'aquest mes d'octubre es garantiran els drets de tots els regidors i regidores d'aquest Ajuntament. Si els sembla, passem a la votació de l'urgència. Vots a favor de l'urgència? Ja ho hem votat, perdó. Doncs seguim. Per tant, ara passaríem a el que anàvem a fer, que era la lectura dels punts d'acord del ple d'avui, aquesta proposta d'urgència que hem introduït, que diria evidentment justificat, com he dit abans, per l'excepcionalitat del moment d'aquesta setmana, i més demà havent-hi una convocatòria de vaga general arreu del país. La proposta d'acord era, primer de tot, aprovar el trasllat del dia de celebració del ple ordinari del mes d'octubre al 30 a les 19 hores, on s'incorporaran tots els punts no tractats en aquesta sessió, així com aquells que derivin de la Comissió Informativa Extraordinària de Serveis Generals convocada pel proper dia 22, realitzat també una audiència pública el mateix dia 30 a les 18:30. Segon punt, declarar la sessió d'avui com a extraordinària i, tercer punt, comunicar aquest acord als diferents departaments de l'Ajuntament i, quart, publicar aquest acord en el Boletí Oficial de la Província i al tauler. Aquests serien els punts d'acord de la proposta d'avui i, per tant, si algú vol fer alguna intervenció, ho faríem ara abans de passar a la votació per part de la CUP. Endavant. Sí, a veure, bé, nosaltres estàvem d'acord en això, el que comentava el portaveu del grup de Ciutadans, que hi havia grups que havien dit que s'incloïen tots els punts, o sigui, feien tot el ple o no fèiem res. Aquí s'ha incorporat un punt, que és el 12, això també ho vam parlar ahir. Sí que és veritat que nosaltres també presentàvem una declaració institucional, que també ens hagués agradat posar-la avui, però és veritat que la passem al dia 30.
realment declarar la sessió d'avui com a extraordinària, vull dir, ha començat un ple ordinari, sí, jo ho entenc, és aquesta legalitat que està muntada d'aquesta manera, jo per mi és una suspensió del ple per traslladar-lo un altre dia, però legalment doncs, s'ha de fer com a trasllat, ha de ser ordinària, que sigui extraordinària, bueno, tot això està muntat així. Jo crec que se li poden rebuscar moltes coses per anar a perjudicar algú, és un dret que té la gent també de fer, això cadascú veu el que fa. Hi ha lleis que estan i els jutges apliquen les lleis, estem veient aquests dies de manera, en un sentit molt clar i directe, vull dir que segurament jo m'imagino que anireu investigant per aquesta via, grup de ciutadans, a veure si podeu burxar o podeu perjudicar en algú, però evidentment el que és cert és que dins d'aquest mes totes les preguntes que un podia tenir preparades les podrà formular, les declaracions institucionals que s'acabarem fent. La nostra en concret, que és en sentit contrari que la de Ciutadans, doncs, pot tenir més sentit uns dies enrere, però estava avui marcat. Sí que és veritat que com més dies passen, doncs més se'n va, però això ja ens passa moltes altres vegades, amb altres declaracions institucionals. És el tempo de l'administració, que passa que quan va cap a on nosaltres volem doncs està molt bé i tots som molt constitucionalistes a defensar la legalitat vigent, però quan resulta que no tenim majoria en un tema, doncs aleshores anem a veure per on filem aquí, però perquè precisament hi ha un sistema que està muntat per donar la raó encara que no la tingui, no? I senzillament era exposar això una mica perquè quedés clar que això és com una fórmula una mica rebuscada, perquè les lleis tampoc són senzilles i estan fetes justament per posar dificultats perquè la gent no pugui tirar endavant aquesta proposta. En realitat, des del grup de Junts per Catalunya, nosaltres vam estar d'acord des del primer moment a fer-ho, vam manifestar que sí que li veiem sentit al fet pel moment excepcional, que és evident que és excepcional i que aquí cadascú li sembla pel seu cantó que ho és per una banda o per l'altra, i que ens semblava coherent que si és un moment d'estar al carrer, sobretot des de la perspectiva de la CUP, evidentment, i des de la perspectiva de la gent que és independentista i de la perspectiva de la gent que, tot i no ser independentista, està completament indignada amb el funcionament d'aquest estat repressor, doncs evidentment és un moment excepcional, estem indignats per moltes coses, la gent està protestant al carrer i en comptes de venir aquí a discutir-nos de tot això, és molt millor, des del nostre punt de vista, sortir al carrer i protestar al carrer, que és l'única opció que ens queda. L'altra opció és la que segurament explorareu, perquè és la que teniu. Teniu, per una banda, els jutges aplicant aquestes lleis com els dona la gana, i d'altra banda, la repressió amb forces i cossos de seguretat aplicant la repressió en el carrer. O sigui, és una doble repressió i fent tanalla. Doncs, bueno, és així, és el que tenim. L'únic que tenim les altres persones que no tenim això a favor és sortir al carrer a protestar. I és això el que ens queda. I és per això que votem a favor d'aquest punt. Moltes gràcies, senyor Clemente. Per part de Ciutadans, senyor Viles, té la paraula. Sí, gracias, señor alcalde. Bueno, primero porque hay unas cuestiones jurídicas que había planteado que sería bueno que se pudieran aclarar si realmente se ha empezado el pleno, si este pleno, es decir, una vez iniciado, se puede suspender o decir cuál es la fórmula jurídica para decir ahora lo traslado al día 30 cuando ya se ha iniciado. Y lo normal es que un pleno ordinario iniciado se tenga que acabar de forma legal. Pero bueno, lo dejo allí. Espero que se nos puedan responder estas preguntas antes de finalizar la sesión de hoy y si no, que se nos digan por escrito lo antes posible para poder ejercer nuestros derechos. Ya que se habla de represión, hay una tercera represión que seguramente no se menciona mucho, que debe ser la represión política, que es un poco la que se está intentando utilizar en estos momentos, que es hacer un uso partidista de las instituciones porque se tiene una mayoría. Pero es que en eso no consiste la democracia consiste en respetar los derechos de todos, y más si me apuras de la minoría, como puede ser en estos momentos las fuerzas constitucionalistas que estamos representados en este consistorio. No tiene sentido declarar un pleno extraordinario, o sea, declarar que el pleno que tenía que ser ordinario traslademos al día 30 y hoy hacer un pleno extraordinario por este momento excepcional que vivimos, pero en cambio presentar un pleno extraordinario hace 2 días para hacer una declaración sobre un asunto de lo que no tiene competencia, es totalmente ajeno a las competencias municipales y no sé, y no tener el deseo de salir a la calle hace 2 días y parece ser que sí que se tiene el deseo de salir a la calle hoy. Es todo bastante incoherente, por eso lógicamente anunciamos que votaremos en contra. Es también incoherente
que se diga que este momento excepcional es de tal naturaleza que nos impide pues, ejercer un derecho a todos como es asistir a un pleno, cuando les reitero que la presencia de los regidores en el pleno no es obligatoria. Quiero decir que si alguno de ustedes considera que es más útil que su presencia esté en la calle y no debatiendo las propuestas que iban o que estaban incluidas en el orden del día, pues es libre de ejercer ese derecho y ir a la calle a manifestarse, pero que al que queremos hacer política desde las instituciones, tal y como nos hemos marcado entre todos, pues eso es lo que queremos hacer. Pero bueno, y es lo que hicimos nosotros el martes, al no asistir a un pleno extraordinario, que entendíamos que era un uso partidista de la institución, en beneficio de unos pocos, y para intentar sacar réditos electorales y políticos, que obviamente no queríamos participar de ese circo. Esa posibilidad estaba y podían haber ejercido los regidores que hubieran querido al haberse pues, ausentado de este pleno y haberse manifestado, como digo. También es un poco contradictorio que hoy este momento excepcional nos impida celebrar un pleno, pero no nos impida celebrar un pleno extraordinario, ¿no? Es decir, que es como un poco curioso. Es decir, un pleno ordinario no, pero un pleno extraordinario sí, solo para tratar ese punto del día porque tenemos cierto interés. ¿Quién tiene cierto interés? ¿La corporación? Porque yo también puedo tener cierto interés de que otros puntos del día que estaban previstos se sometan a votación y se discutan. ¿De dónde está el criterio para determinar qué es interesante y qué no es interesante para el buen funcionamiento de la Administración o para los intereses generales de la Administración? ¿Quién lo decide? ¿Con qué arbitrariedad es esta? Hasta ahora se habían cometido muchos abusos. Yo creo que ahora se está infringiendo o superando una línea roja que lamentablemente no pensaba que fuera tan fácilmente infringible y con tantos apoyos como los que parece que va a tener, porque entendía que había un cierto respeto a la institución, sin perjuicio de que muchas veces se había abusado de la misma. Ayer en la Junta de Portavoces un regidor de este consistorio manifestó que no aseguraba su presencia en el próximo pleno en el caso de cambiarse por una intervención quirúrgica. Eso parece que a los regidores les da igual, que están por encima del bien del mal y que prefieren hacer más bombo y platillo de ese momento excepcional que parece que estamos viviendo para, en fin, si tienen que neutralizar los derechos de la oposición, pues los neutralizan y arreando. Y por último, lógicamente manifestar que no vamos a estar de acuerdo en esta forma de proceder y que vamos a utilizar los recursos necesarios que estén a nuestro alcance para ponerlo de manifiesto con los recursos pertinentes. Y para contestar dos cositas al compañero portavoz de la CUP, decirle que no todo gira en torno al momento excepcional, no gira todo en torno a los sentimientos que pueda tener usted o que puedan tener el resto de ciudadanos para respetar la institución y para respetar el pleno ordinario que había convocado hoy. Les recuerdo que los ciudadanos también tienen derecho de participar de este pleno ordinario. Y puede ser que hubiera ciudadanos que se hubieran organizado su agenda para poder asistir al pleno ordinario que hay hoy, que se estaba celebrando hoy, que se está celebrando hoy, para poder al final del pleno hacer sus intervenciones, sus preguntas, y también se le está privando de ese derecho a los ciudadanos simplemente por este momento excepcional. No somos el ombligo del mundo, tendríamos que empezar a pensar que hay vida más allá y que no solo somos nosotros los que decidimos el destino de todos y que hay gente que se puede ver insultada por una decisión de este tipo, que espero y deseo que se pudiera reconsiderar para poder celebrar un pleno ordinario con la normalidad que el momento requiere. Y por último, espero y deseo que, no sé, dado el momento excepcional, pues otras actividades que están previstas, como el Oktoberfest, espero que no vea a algunos de los regidores por aquí pues paseándose en el Oktoberfest. Supongo que siendo un momento extraordinario estarán en su casa recluidos, pensativos y reflexionando sobre el momento este tan importante que estamos viviendo y que parece que va para largo, porque si no sí que sería una incoherencia, ¿no? Es decir, el pleno ordinario, que es aquello más sagrado que tiene la Administración, eso nos lo pasamos por el forro, pero parece ser que otras cuestiones más de ámbito social, eso sí que lo queremos mantener y queremos disfrutar de la fiesta. Por todo ello, señor alcalde, pues votaremos en contra. Moltes gràcies, senyor Vilés. Per part de Junts per Catalunya, senyor Romà López, té la paraula. Gràcies, senyor alcalde. Nosaltres, evidentment, votarem a favor. És una proposta que va demanar el nostre grup municipal en el plenari del dimarts i vam tornar a demanar conjuntament amb els grups municipals de FEM Masnou i la CUP a la Junta de Portaveus ahir. Ara toca una aturada institucional, toca estar al carrer. L'estat espanyol ha condemnat a quasi un segle de presó al govern que va fer possible el referèndum d'autodeterminació i a nosaltres ara ens toca combatre aquest despropòsit amb una desobediència civil i pacífica. Gràcies. Moltes gràcies per part del grup socialista. Senyor Sunyer, té la paraula. Moltes gràcies. Bon vespre. Bé, el nostre grup creiem
que no hi ha elements per traslladar el ple ordinari d'avui al dia 30 d'octubre. No té sentit que abans d'ahir convoquessin un ple extraordinari per votar una declaració institucional que no va enlloc i, en canvi, temes importants que sí afecten el municipi siguin traslladats com si no importessin. Estan jugant vostès amb les nostres institucions. Senyor alcalde, el nostre grup està decebut amb aquest canvi de data. Canvi de data que, evidentment, serà aprovat per tots els partits independentistes del plenari i que comptarà també amb el nostre vot contrari. També estem decebuts amb la baixada a mitja asta de les banderes de l'Ajuntament. On s'ha votat aquesta decisió? Qui l'ha pres? S'omplen la boca de democràcia, però al final sempre tiren pel dret. Vull també aprofitar la meva intervenció per condemnar la violència que una part de l'independentisme està protagonitzant aquests dies arreu de Catalunya i especialment a la ciutat de Barcelona. Els exigim un posicionament clar i contundent contra la violència i contra l'engany que protagonitza el president Torra quan pel matí atia a les masses dient que apretin i pel vespre envia els Mossos a contenir-los. I parlant de Mossos, vull agrair al portaveu de JxCat la impagable tasca que està realitzant el conseller Buch al front de Mossos d'Esquadra i al que li agrairia que li traslladés la nostra més sincera felicitació en tant que membre de la seva formació. Gràcies de debò per la feina que està fent. I vull acabar amb una referència sobre la intervenció del president Torra d'avui, on ha afirmat al Parlament que tornarà a posar les urnes. Jo m'hi sumo. Nosaltres, els socialistes, ens hi sumem. Posin les urnes. Posin les urnes per anar a unes noves eleccions autonòmiques perquè parli de nou el poble de Catalunya i comencem a sortir d'aquest malson. Posin les urnes. President Torra, posi les urnes. Dimiteixi i posi les urnes. Com bé explica avui Enric Julián a La Vanguardia, l'actual estratègia de la tensió té com a principals objectius evitar l'assentament d'un govern pactista a Espanya i taponar la consolidació d'un nou partit hegemònic a Catalunya en substitució de la vella Convergència. Són les seves lluites, no pas la lluita de Catalunya. El nostre vot serà negatiu. Moltes gràcies, senyor Sunyer, per part de fer-nos alguna intervenció. Abans de passar si us sembla, abans de passar la votació, refermar-me amb dos aspectes, que ahir va ser el debat que vam fer a la Junta de Portaveus, doncs la posició majoritària dels grups va ser aquesta, per això l'hem traslladat avui, per tant, perquè era la posició majoritària dels grups municipals d'aquest consistori, i segon, que garantim els drets polítics de tots els regidors i regidores celebrant un ple ordinari, evidentment, perquè toca cada mes fer-lo en l'actual mes d'octubre. Sense res més, senyor, també té molt breu, sisplau. Sí, només perquè, com el company, el portaveu de Ciutadans ha fet referència a les paraules que jo havia dit abans, i és que ha dit una cosa, que ens creiem que som el malic, no?, del món, perquè estem posposant aquest ple, però resulta que estem fent aquí un ús de la institució, aquí la gent no participa en res, més que estan aquí asseguts escoltant-nos, i clar, o sigui, quan ens assignem assessors que treballin per nosaltres a seu públic, no estem mirant el malic nostre. Quan decidim avançar de les 8 a les 7 de la tarda, perquè dificulta l'horari que la gent vingui aquí a una audiència prèvia, que això és benefici nostre, que venim aquí, potser no de tots, perquè jo he tingut dificultats algun dia també per venir, però que igualment és una cosa que òbviament no beneficia que la gent vingui a participar de la institució. Sí, així que de l'última hora, però la primera hora la restringeixes més, no estàs facilitant. Allò no era mirar-se al malic, no? Perquè això només es beneficiava a nosaltres. Aquí és el que dic, és que trobo molt cínic tot això. Aquí cadascú mira per la seva. Evidentment per nosaltres ho és un moment excepcional, però clar, és que hi ha coses ja, posar arguments a vegades, estirar-los tants, doncs és que no cal, i que aquests debats, en realitat aquí, hauríem de poder fer aquests debats i poder fer això.
però hi ha un torn de paraula, cadascú diu la seva i després te'n vas. Però, bueno, el que passa que a vegades hi ha coses que tampoc s'han de respondre, perquè és que això, el del Malik, doncs sí que us mireu molt al Malik, sí que us els mireu molt, i vosaltres els primers que us el mireu, esteu tot el dia enganxats a la institució, és el que més us agrada. Senyor Clemente, queda clar el seu posicionament. Doncs passem a la votació de la proposta d'acord. Vots a favor de la proposta serien 16, vots en contra serien 5. Quedaria aprovat. Per tant, ara aniríem al punt número 2, senyor secretari, de l'ordre del dia, que és ja en sessió extraordinària també la inadmissió del recurs de reposició interposat contra l'acord del ple de 25 de juliol de 2019 pel qual s'aprova la liquidació del contracte per al manteniment i neteja dels parcs, jardins municipals, per terres, talussos i jardineres, així com l'esporga i els tractaments fitosanitaris de l'arbrat del municipi del Masnou. Té la paraula la senyora Font. Sí, gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tothom. El ple de l'Ajuntament, en sessió de data 25 de juliol del 2019, va aprovar la liquidació del contracte de manteniment i neteja dels parcs, jardins municipals, parterres i altres a favor de l'empresa Innovia Coptalia. La citada empresa ha interposat un recurs contra aquest acord de ple i contra en l'expedient hi ha un informe conjunt de Secretaria d'Intervenció emès el 2 d'octubre del 2019, el qual conclou que el recurs de reposició interposat per aquesta empresa s'ha d'inadmetre per extemporani, donat que el termini per interposar el recurs de reposició acabava el dia 30 d'agost del 2019 i aquest el va interposar el dia 3 de setembre del 2019. Aquesta proposta va ser dictaminada favorablement a la Comissió Informativa de Territori del dia 9 d'octubre del 2019 i, per tant, en virtut de l'exposat, es proposa al ple de la Corporació inadmetre el recurs de reposició interposat d'acord amb l'informe conjunt de Secretaria d'Intervenció. Moltes gràcies, senyora Folk. Hi ha alguna intervenció al respecte? Sí? Cap intervenció? Senyora Redaño té la paraula. Com ja vam dir en l'anterior ple, per nosaltres aquest és un contracte que ha sigut molt polèmic, la gestió del qual des del govern creiem que podria haver estat molt millorable. Per això nosaltres no podem votar a favor i ens abstindrem. Gràcies. Doncs passem a la votació de la proposta. Vots a favor de la proposta. 13 vots a favor, 16 vots a favor, vots en contra, cap, abstencions, serien 3. Ho he quadrat, senyor secretari, o m'he fet un liu. M'he fet un liu. No participeu, veus, no anava tan mal encaminat. Per tant, consta com a abstenció? Sí? Sí, 5 abstencions, d'acord. Doncs que consti que no aixeca la mà. 2 regidors. Doncs queda aprovada la proposta, ja s'ha justificat que una qüestió de fer públic aquesta qüestió per seguretat jurídica de l'Ajuntament havíem d'aprovar-ho. Doncs s'aixeca aquesta sessió extraordinària i recordo que convoquem ple ordinari, en aquest cas un dimecres, degut a les característiques d'aquella setmana, que el dia 1 és festiu, Tots Sants, i el 31 hi ha molts actes celebrant la castanyada i totes les festes al voltant d'aquest esdeveniment del calendari festiu. Per tant, convocaríem el dia 30 d'octubre a les 19 hores i l'audiència pública prèvia al ple a les 18:30, com sempre. Sí. Senyor secretari. Si no hi ha un problema amb el tema de la votació. La votació ha de ser o favorable o desfavorable o abstenció, però s'ha de comptabilitzar com a abstenció. Queda clar, senyor secretari. Però ells no han alçat la mà, però ha dit que comptabilitzi com a abstenció. D'acord. Doncs ja està, queda clar. Moltes gràcies, doncs aixequem la sessió.